nosaltres vivim en un campus universitari que d'entrada és fragmentat. És a dir, hi ha uns estudis que són aquí al Barri Vell, hi ha uns estudis que són al centre de Girona, a l'antiga Normal, i hi ha uns estudis que són a la Politècnica. Bé, a la Politècnica, a Montilivi. Però fins i tot els estudis que hi ha aquí al Barri Vell, uns són a Lletres, els altres són a Educació. Hi ha un carrer entremig, però ningú es pot imaginar com separa aquest carrer. I fins i tot els que som a dintre de la Facultat de Lletres, o l'antiga Facultat de Lletres, que ara som Lletres i Turisme, vivim separats perquè tenim dos degans diferents, cultures diferents, estudiants diferents, objectius diferents. Per tant, en aquest sentit, la fragmentació interna de la universitat per estudis és enorme. Aleshores, s'han de buscar coses en les quals un estudiant d'enginyeria informàtica, un estudiant de producció càrnica, un estudiant de literatura i un estudiant de magisteri i un de turisme puguin plantejar-se conjuntament, però no, també podríem fer-ho, no? Un equip de futbol ja tindria una certa funció, però en una aula de teatre l'objectiu no és guanyar un partit de futbol, és fer una obra de teatre, tenir una discussió intel·lectual, tenir uns plaers intel·lectuals i, per tant, jo penso que la dimensió cohesionadora d'una aula de teatre és extraordinària. Sobretot, en primer lloc, és un gran espai de sociabilitat dels estudiants i dels estudiants sensibles al món de la creació i, en aquest cas, al món del teatre. Per tant, faig una valoració molt positiva. També he tingut l'oportunitat de veure com l'aula de teatre ha contribuït a consolidar la primavera cultural de la Universitat de Girona, que ja estem en la tercera edició, i per tant ha col·laborat activament oferint performances, oferint diverses actuacions amb motiu de Girona Temps de Flors i amb motiu de la primavera cultural. Crec que això també s'ha de valorar molt positivament. Per tant, per tot plegat, jo crec que ens hem de felicitar per aquesta història d'èxit que ha estat els 20 anys de l'aula de teatre. Molt bé. Mira, no deixaven? No. Vale. Vale. No. Espera, yo quiero paso, ¿eh? Ara, ya está. Genial. Vale. Vale. Sí, lo agafo yo, ¿eh? Sí, agafa, Vale. De la Universitat de Girona realment és un dels orgulls i satisfaccions que tenim com a institució. Va començar pràcticament al mateix temps que la universitat, la universitat ha complert 21 anys i l'aula de teatre compleix 20 anys, o sigui que va ser de les primeres coses que vàrem començar a treballar en l'àmbit de la formació integral de l'estudiant. Entenem que a l'estudiant que arriba a la universitat li hem d'oferir no només uns bons estudis, que això és evident, sinó també totes aquelles activitats que permetin desplegar la seva personalitat, la seva identitat i que permetin fer d'ell un ciutadà amb tot el sentit de la paraula. L'aspecte cultural és fonamental en aquest sentit i el teatre és un element clau per comunicar, per identificar-se amb els personatges, per veure la història, el futur. Pots imaginar mil coses que el teatre expressa i que és evidentment una eina clara per a aquells estudiants que tenen aquest esperit, aquest interès, aquesta voluntat de participar
participar-hi. Estem molt contents, que són molts els estudiants que han passat per l'aula de teatre durant aquests anys i els que tenim ara mateix, i pensem que ha estat un element, diríem, de formació i de cultura de la universitat. També ens permet connectar amb l'entorn. Les funcions de l'aula de teatre són obertes, s'hi pot incorporar persones de la ciutat, persones que estan de pas, a vegades inclús professors estrangers que han visitat la universitat i han aprofitat per assistir a alguna de les funcions o els assajos, i en tots els casos sempre hem sigut felicitats per la iniciativa i per l'excel·lent direcció i l'excel·lent posada en escena que fan a l'aula de teatre. De fet, hi participen estudiants, també ocasionalment algun professor, alguna persona de l'administració i serveis, i col·laboren a través dels guions amb diferents elements, i doncs tots plegats fa que la comunitat universitària senti molt seu aquesta activitat i aquesta oportunitat que tenim amb l'aula de teatre, que aquest any compleix els 20 anys. Hola, amic. Haurem de començar a pensar de quina manera ens organitzem. Primerament, hauríem de decidir si tenim la intenció de tornar a repoblar la terra. Enseguida inventaron el cazamoscas. Con un terrón de azúcar dentro. Muchas moscas morían desesperadas. L'aula és un lloc on t'experimentes, i on t'experimenten sobre la vida, sobre les relacions, sobre els estats d'ànim. És un espai per poder-se conèixer, per veure com és un, quin és el seu estat, què li fa vergonya, què li agrada. Com un entrenament, és a dir, es valora molt el gimnàs, és un entrenament físic, jo també ho valoro molt, m'encanta, i si fas teatre també has de tenir un bon treball d'entrenament corporal i de veu, has d'entrenar i has de preparar l'instrument, però és que és un entrenament per la vida també, pots experimentar jugant això, sobre les relacions i sobre el teu propi caràcter, i jo crec que és fonamental realment. És com una cosa molt intensa. Jo, de fet, és la raó per la que he vingut, no per intentar... No sé, penso que amb el teatre ja et coneixes una mica, no? Més a tu mateix, fent un altre personatge i poder... Toca que et toca fer penitència, que ho has de passar malament i aquest sentiment a la vida real segurament no. No, tan fort com ara no. Em sento com si no fos res, vull dir, és que el meu personatge és res, i realment costa posar-se en aquest paper de dir, és que no tinc res, no sóc res, em tracten com res i és complicat, però bueno, a poc a poc es va perfilant i es va polint, però bueno, costa, és difícil. Ja. Fons de l'aire és fresc. Fuet! Que els gestos d'aquesta obra són, caminar, tot és tan ridícul, és tan absurd, que veuríem algú al carrer així, és que riuríem, no ens acordaríem que està fent això, saps? Realment és curiós, però bueno, molt divertit. Què representa ser actor? Representa deixar de ser tu per fer veure que ets un altre, no? I això sempre enriqueix. Clar, si les obres són bones, això és fantàstic. Hi ha experiències maques, jo haig de dir que són un encant, haig de dir que és una feina fantàstica, a pesar que diguis, ostres, tenim molts impediments, anem sempre a una part d'amor a l'art, diguéssim, molt gran, però això és un gran avantatge, és una feina fantàstica. A mi em dona molta satisfacció veure com ells van empapant-se del teatre, dels personatges, de les relacions entre ells. Jo crec que els personatges que fan els afecten en el bon sentit de la paraula. Saps? Els homes necessiten les dones i les dones necessiten els homes. Però no hi ha amor. També ens ajuda, jo crec, a conèixer també el nostre cos i com
com utilitzar el nostre cos. Sí. No sé. Les possibilitats que tenim a vegades. Però després sempre que a vegades passes pel carrer i penses no, estic caminant tort o tinc l'esquena torta, posa't en posició, és que ja ho fas automàtic després. Però... Els peus són les arrels, David? David, què fas? I també com projectar la veu, no? Perquè jo recordo, una vegada vaig fer una presentació oral a classe i pensava, projecta la veu lluny, no? Perquè hi havia molta gent i realment, bueno, feia poc que havíem fet una classe sobre com projectar la veu i ho vaig utilitzar a l'exposició oral, no? Sí, que també... Són una mena d'eines, no sé, que ens serveixen tant pel dia a dia com per sempre, no sé. Per què no t'estimo? Per què no t'estimo? Perquè no t'estimo. S'aprèn a articular, s'aprèn a parlar millor i sobretot, a veure, en un país com el nostre que no s'ensenya a llegir en veu alta ni a aprendre les coses de memòria a les escoles. Cosa que, per exemple, a Anglaterra no passa allà. La sèrie de Shakespeare de la BBC, la Julieta tenia 13 anys, que és l'edat que hauria de tenir. I era una meravella veure com a aquesta edat ja saben parlar, fer un paper, etc. Si et perdo a tu, d'això, ella en treu benefici. I si jo la perdo a ella, ets tu que en tens els guanys. És que ens hem de posar a la pell d'en Shakespeare, imaginar-te qui ho estava dedicant, imaginar que ho estaves fent tu, poder treure aquella ràbia que tenia dins aquell moment, o plorar-ho, o... Que em fossis deslleial, ara em fa ser amic teu. I pel dolor que vaig sentir en aquell moment, vull em vinclar el pes del meu pecat tan greu, perquè no tinc el pes del meu tall consistent. Jo crec que la dicció és la base de la credibilitat, és a dir, si no es diu bé un text no és creïble. I això m'ha interessat molt, he fet un llibre i tot sobre això. No sé. Jo el que t'estava dient abans d'en Salvador és que és boníssim. A vegades estem llegint un poema d'en Shakespeare i quan acabem, que ell se l'ha llegit 50 vegades, de fet l'ha escrit ell perquè l'ha traduït, i quan l'acabem de recitar diu és que és bo aquest en Shakespeare. I és com, uau, és com si llegís per primera vegada un altre cop, perquè poder aquell dia té un altre sentiment i rep un altre missatge i és com un poema nou, no? Si des de petits poguéssim fer teatre a l'escola ben fet i aprenguéssim i entenguéssim els textos que llegim i aprenguéssim a llegir i aprenguéssim a parlar en públic, això ens donaria molta més seguretat i humanitat també, perquè el fet d'estar en un escenari et dona humanitat. A les universitats angleses, els dimecres a la tarda, per exemple, no hi ha vida acadèmica. Els estudiants que fan esport, els que fan música, els que els agrada el teatre fan teatre, i després cada dia a les 5 s'han acabat les classes. Això aquí és impossible, no està organitzat d'aquesta manera, però crec que hi hauríem de tendir. No es carrega d'hores lectives, de tantes hores lectives als estudiants, i crec que és millor que puguin fer altres activitats. Ara que has dit Shakespeare, en el meu cas, quan vaig arribar a l'aula, havia llegit molt poca cosa de Shakespeare, no? Sí, ostres, aquest autor, no? I després quan el llegeixes veus l'actualitat i la potència del text, i a més descobreixes coses de l'ésser humà que ja estan dites i escrites i no sé què, però després ho descobreixes amb el text, no? Mentre l'estàs fent, no? O l'estàs dient, i no sé, és potent això. A cavall d'una tomba i un naixement difícil, hi ha temps d'envellir. Sí, realment hi ha un canvi des que comencen fins que acaben, perquè, bueno, aprenen
moltes coses, i em sembla que això és important, aprendre a entendre els autors, què diuen, i posar ells veu això que diuen aquests autors, i posar-ho des d'un punt de vista tècnic i també emocional. I això dona una riquesa i una vida tremenda. Cansat de treballar, me'n vaig de pressa al llit. I què vol dir lluar-te, sinó fer-me els millors compliments? No s'altera l'amor amb la fugacitat, sinó que sobreviu fins als dies finals. I amb ulls plorosos, negant, doncs, els esguards del món, el seu semblant. Després d'haver fet l'assaig, dona la casualitat que el text que has assajat té com sentit amb el que t'està passant tu i li trobes com una mica de resposta, no? I dius, sí. Que guai. Que els estudiants puguin descobrir que Shakespeare diu coses que a ells els hi afecten i que ells dirien igual, evidentment ho dirien més resumit, perquè Shakespeare ho dirà molt més llarg, molt més elaborat, molt més maco, molt més poètic, però que en definitiva, a la que analitzen el text i l'entenen, diuen, ostres, però si això a mi també em passa. No t'estimo els ulls. Sé que és veritat que en tu veuen 1000 defectes. És el cor. El cor estima el que ells menyspreen. I malgrat aquesta vista, et té com un immens tresor. Perquè el teatre té una funció educativa que a vegades penso que és més important que les classes o que segons quines classes. I s'ha d'aprofitar, perquè és una branca de l'art que ens ajuda a ser més feliços. I el teatre potser més que les altres branques de l'art. Perquè els que fan teatre intervenen d'una manera molt més creativa. És a dir, ells fan un paper, parlen i intervenen molt més que no pas llegint un llibre. Voleu que ens pensi alguna cosa? Jo m'estimaria més que ballés. Seria més divertit. Vés a saber. Oi, dir que seria més divertit. Home, a mi m'agradaria força sentir-lo pensant. Potser podria ballar primer, pensar després, si no és demanar-li massa. Seria possible? La cosa més fàcil, altrament, és l'ordre natural. La gent arriba a l'aula, a vegades, sense saber massa bé on van. A vegades amb prou feines han vist alguna obra de teatre, alguna vegada han fet pastorets. Clar, la idea quan arriben aquí és que s'han de disfressar, prendre's un text de memòria, sortir a l'escenari, riure una mica i dir-ho. Estic contenta de tornar-te a veure. Creia que te n'havies anat per sempre. Jo també. Què podríem fer per celebrar aquesta reunió? Aixeca't, que vull abraçar-te. Ara hi corro. I fer teatre no és això. Fer teatre és conèixer uns autors, és conèixer aquests autors què diuen a través dels seus textos. Què volem? Que balli, que canti, que reciti, que pensi? Qui? Qui en saps tu de pensar? I això va modificant. Et va modificant a tu com a individu, et va modificant fins i tot el criteri que tu tens respecte a autors clàssics, perquè aquí a l'aula sempre hem fet teatre de text. No és allò, ens inventarem... Sí, està molt bé inventar-se, però realment hi ha autors boníssims que et diuen el mateix que tu diries molt ben dit. Treballs de Poisson i Watman sobre un de personal amb barba blanca, fora del temps de l'existència, que des de la seva divina apatia, la seva divina canvia, la seva divina fàsia, per no ens anticipem ni atès com a conseqüència de recerques inacabades, no ens anticipem de recerques inacabades, però tanmateix coronades. El teatre en si és una manera d'evadir-te dels teus problemes. Si un dia has tingut un dia que fatal, o sigui, fatídic, arribes aquí i dius, és una bona oportunitat per evadir-me i per pensar, doncs em poso en el paper, que potser serà pitjor, perquè en el meu cas és pitjor que la meva vida, però pots arribar aquí a plorar tot el que no has plorat tot i així és una manera de fora problemes i fora de tot, preocupacions, encara que després quan surtis d'aquesta porta trobaràs a tenir els mateixos problemes, però és diferent. No són els teus problemes, són els problemes d'un altre. I els dius i els soluciones d'una manera i és com... Qui de vosaltres fa tant de pudor?
A ella li pot de boca i en els peus. És com somiar, quasi bé, que vull que ho fas per... I que fins i tot... descarregar. Sí. Ai, Didi? Calma. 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 Els anglesos en diuen calm. Són gent calm. Quan escoltes música, per exemple, si escoltes un nocturn de Chopin, per exemple, que és una musiqueta trista, dona forma a la teva tristesa, perquè la nostra experiència és sempre molt opaca. Però quan sents una música així i dius, ostres, però si això és el que em passa a mi. I això és exactament el mateix. És a dir, no cal que tinguin molta experiència de la vida, aprenen perquè el text és tan valuós. I això, no? En el nostre cas que potser portem més anys, però el que veig, i el xulo també, no? És que potser una persona que acaba de començar després, no? Sí, després t'acabes reenganxant i... De la mateixa manera que amb el que fa molt de temps que hi és, no? Perquè hi ha com aquesta química que no saps per què, però hi és i és molt xula. Perquè compartim moments també molt íntims, no sé. Vulguis en el teatre et dona una relació molt íntima en aquest sentit. És molt ric també per mi, clar, perquè sempre van aportant coses noves, sempre. I sempre està, en aquest sentit, és clar, sempre està viu, perquè sempre hi ha gent nova, amb idees noves, jo aprenc d'ells perquè suggereixo, pregunto, proposo, però en realitat són ells els que em guien a mi. És a dir, no solament un valor cultural i artístic, sinó també personal d'ells. I, evidentment, jo penso, això no ho tinc comprovat amb tothom, però penso que els convida a llegir més, encara que sigui llegir teatre. Llegeixen més després d'haver estat a l'aula. Vaig començar a llegir i m'agradava la història, això de saber la veritat. I a partir de saber la veritat vaig també descobrir que hi havia mentides, o la mentida, i això em va portar al teatre. Llavors, quan vaig veure anunciat que hi havia l'aula de teatre dins de la universitat, vaig dir, mira que bé. Hi havia com sempre m'agradat escriure, ja de jovenet, i llavors, bueno, venia amb la idea de veure com jo havia escrit una obra de teatre ja d'aquelles que no funcionen, però ni volent, i pensava, hòstia, a veure com funciona realment el teatre. I al començar les classes, bueno, vaig veure com anava i va servir com a llavor, no? per tot el que va venir després, que va ser, bueno, em va agafar el teatre per banda i em va agradar, i la mentida aquesta la vaig explotar, i la veritat que hi havia abans doncs, va convertir en mentida, aquest joc de ficció, realitat. I així, i al final m'he guanyat la vida amb això, clar, com a tècnic, com a actor, com a ballarí, com és això de freelance, que vas fent d'un costat a l'altre, i pago les factures amb això, i estic molt feliç de fer-ho i molt content d'aquesta cosa que comencés tot amb l'aula, i a més m'agrada tenir encara contacte, m'agrada molt el rotllo aquest de quan comences una cosa, estar-hi afincat. I encara segueixo, ja veus, aquí fent de tècnic per l'aula o fent el que sigui, en qualsevol moment, no? Cada any tens ganes d'anar una mica més enllà, no? O sigui, comences amb unes expectatives, no? I clar, vas fent i et va durant tant i tanta cosa i tanta idea de fer que cada any vols anar més enllà, no? Amb el que... És com que te vols posar, si arribes aquí en aquesta escaló, l'any que ve vull arribar una mica més amunt. Com per anar cresquent també, en certa manera. Sí. I és provar les teves possibilitats, no sé, i els reptes són... És com un repte, exacte, un repte. Jo crec que un resum de l'aula és que hi ha hagut molta voluntarietat, molta voluntat de tirar endavant per part de les persones que han col·laborat, sense esperar-ne res, simplement pel plaer de formar part d'un col·lectiu que fes una cosa que fos interessant, i aquella cosa que té el teatre de dir, bueno, sempre hi ha un moment determinat en què s'acaba la feina. No és una feina que diguis és en va, sinó que s'acaba concretant amb una estrena, amb 2 o 3 dies,
I allò fa que aquella meta, diguéssim, que la veus al final de curs, l'abril-maig, i penses, bueno, i abocarem tots els esforços que faci falta sabent que té un final determinat, no? I que allò forma part d'una tradició que entre tots hem pogut anar consolidant al llarg d'aquest temps. Normalment les obres les presentem aquí a Girona, a la Sala La Planeta, que la veritat és molt d'agrair que tinguem un espai tan bo per fer les representacions, perquè és un espai fantàstic i ens tracten molt bé. I jo crec que el públic ha quedat content. Hem intentat fer espectacles que la gent disfrutés, no cansar-los, no avorrir-los, sinó que disfrutessin amb nosaltres, no que a vegades passa en teatre, que dius, mira aquell, el pobre, ho fa tan bé com pot. Intentar que no fos això, sinó que realment el públic disfrutés del personatge amb la gent i se'l cregués i entrés dins de l'obra. No puc continuar. Què acabo de dir? Hauríem de tendir a tenir més. No perquè el resultat a final de curs sigui millor, que ho seria, sinó perquè l'assaig ja és un entrenament cultural important. El fet d'assajar cada setmana. No penso en el resultat final de l'obra que es representa o així, sinó en l'activitat que implica que el teatre estigui a la universitat. He vist que ells han après, he vist que ells han disfrutat, hem pogut fins i tot fer disfrutar al públic. Sí, allò que he dit abans, que és una pena, però la gent que mor sense haver-se posat en contacte amb l'art, Northrop Frye diu és que moren sense haver viscut. I és tan veritat, perquè la saviesa que et dona l'art mai no et quedes decebut. I sempre t'ajuda en els moments difícils, dius, ostres, però hi ha allò, i vas recordant, i és impressionant.